Bueno, l'activitat en principi tots els anys s'ajuntem perquè per aquestes fetges està la pluja d'estrels de les Perseides o llàgrimes de Sant Llorenç, però enguany, com la setmana que ve, que és quan es produeix aquest event astronòmic, és lluna plena, pues, havíem decidit adelantar una miqueta perquè la lluna ens pues, impedeix veure tota la pluja realment ben vista. Entonces hem vist que aquesta setmana la lluna és creixent, que és realment quan s'ha d'observar la lluna, en creixent o en menguant, entonces per això segur de fer-ho, de decidir-se a fer-ho esta setmana. Aprofitarem per veure si tenim sort i veguem alguna perseida, perquè aunque el màxim siga la setmana que ve, realment la pluja dura pràcticament un mes, varios dies antes i varios dies després del mínim. Entonces aprofitarem a veure si tinguem sort. I després de la lluna, pues, Saturno està també visible ara, intentarem veure també Urano i Neptuno, i si hi ha gent que aguanta molt cavallar la una, pues, possiblement puguem veure també Júpiter. En quant al cel profund, pues, anem a intentar veure nebuloses, galàxies, cúmuls, etc. Bueno, nosaltres normalment fem activitats periòdiques, de fet per a socis de l'agrupació o la gent que s'anime a acompanyar-nos, procurem eixir una volta al mes sempre que siga lluna nova, o sigui que la lluna no estiga, perquè a nosaltres, a part de la lluna, ens agrada observar més el cel profund. I quan el divendres o dissabte més pròxim de la lluna nova, sempre eixim, intentem eixir a observar sempre que el temps ens ho permetisca. I a part d'això, pues, ara, com fa molt poquet, tenim un local nou en l'agrupació, la primera activitat és adequar-lo i estem col·locant tota l'exposició que tenim en l'agrupació i totes les fotografies que han fet els companys, i una volta que estigui adequat, pues ja intentarem que siga pronte, acaba la tardor, i quan estigui ja adequat, pues lo que farem és ja fer tallers i moltes coses i xarles que realment tenim preparades i que fins ara no havíem pogut fer per falta d'un lloc en condicions per a poder desenvolupar aquestes activitats.